La setmana començava amb Sant Vicent Ferrer, dia i sant per predilecció dels valencians. Antigament els sants es celebraven tant o més que els aniversaris i el Ambol Benidorm ha estat d'onomàstica i de penitència esta última setmana. Començava la setmana amb Sant Vicent. Vicente Benito va debutar el divendres 9 amb el primer equip a la Soval fent un 3-4 contra el Barça, però el diumenge es va lesionar. Va notar una punxada al seu isquio i presumiblement serà un trencament muscular del seu isquiotibial. Però de totes maneres s'ha de confirmar pels metges, que de moment encara no saben fins a on arribarà la lesió i quin és l'estat de la lesió. De Sant Vicent passem a Santa Maria i Santa Marta. Partit per guardar a la retina el que va fer Mulet, Maria Mulet, amb l'handbol Servigroup Benidorm contra el Sant Joan d'Espí, amb 14 gols el dissabte 10 a la jornada 24 de la divisió d'honor plata femenina en este partit que era de vital importància per a poder guardar i salvar la categoria. Maria la Màgia Mulet es convertia així en referent del seu equip en atac i fins i tot també en defensa, a l'extrem defensiu, furtant pilotes i traguent faltes en atac a les atacants del Sant Joan d'Espí. Però Santa Maria no seria res sense Santa Marta. Marta Villoslava va estar tònica baix pals, amb 8 parades a la primera part i 5 a la segona, 13 en total, segons el de l'Edgald, però segons les dades del propi club van ser 15 parades. El Servigroup Benidorm se salva després de guanyar a l'handbol Sant Joan d'Espí 31-26 al començament de la setmana, però no li afecta negativament la derrota d'esta setmana, d'esta jornada, la jornada número 25 davant el Gavà per 26-24. L'explicació és la següent. No és fàcil, però anem a intentar-ho explicar. Baixaven els dos pitjors tercers a banda dels dos últims de cada grup de la divisió d'honor plata femenina. En aquest cas, la setmana passada, en un horari unificat de tots els equips, de tots els grups que estaven a la part baixa, es tenia controlat els equips que jugaven i a l'hora que es jugava. D'aquesta manera, d'acord, la victòria de l'equip de Mino Borja, les guerreres de la Marina, aconseguien 18 punts guanyant el Sant Joan d'Espí i amb la qual cosa, en el cas de perdre tots els partits d'ací a final de temporada, només podria haver-les igualat el Getasur amb 18 al grup D. Però ja quedava certificat que els altres dos pitjors tercers per la cua de la divisió d'honor plata femenina serien o el Loyola al grup A o el Asmoval al grup B. I de Santa Maria i Santa Marta passem a San Fernando. El plantejament de Fernando Latorre contra el Barça va ser apostar pels joves i la gent de la casa. A un partit sense història, ja sabem que el Barça és netament superior a l'handbol Benidorm, va animar al públic que es va poder desplaçar fins al Palau i a més va reconèixer la feina de la formació feta al club en els darrers anys. Així com l'encert amb la incorporació de Vicente Benito i Miguel Codina, que va parar una pilota que la va reconèixer fins i tot les xarxes socials de la Soval, aquesta parada de Miguel Codina. L'estratègia a seguir de Fernando Latorre va més enllà de ser una estratègia intel·ligent en el pla tàctic, tècnic, físic o fins i tot psicològic, sinó que és una estratègia a banda, és una estratègia des del punt de vista social. Sap donar oportunitats a la gent de la casa, és una de les coses que pot atraure més afició i augmentar la massa social del club, que és imprescindible. A banda d'assolir la massa social aconseguida
que és un objectiu impepinable del Benidorm. El cercle es tancava amb la victòria del B davant el Club Balonmano Futbol Club Cartagena per 37-31. Esta setmana descansaven perquè haurien d'haver-se enfrontat contra el Sant Joan d'Alacant, l'handbol Sant Joan, però ja sabem el que va passar amb la desfeta que va fer el primer equip i va ser una de les conseqüències d'aquesta desfeta és l'arribada d'Ivan Rodríguez a l'equip de Fernando Latorre. I de San Fernando passem a Sant Javier, perquè de la benedicció a la penitència es passa en un sospir. El Benidorm d'Asobal arribava a Valladolid amb la intenció de trencar les 6 jornades sense perdre, perdent i intentant invertir eixa dinàmica negativa, però l'esperança a l'Horta del Rei, a Huerta del Rei, es va transformar quasi en malson. Una diferència de 8 gols als minuts finals, on el Recoletas Atlético Valladolid va arribar a agradar-se fins i tot en aquests minuts. Les bateries li van arribar a l'equip de la Torre fins al 45, amb diferències de 3 gols a començament de la segona part, que es va transformar en 6 a partir del minut 45, com ja hem comentat, i principalment del minut 50. Els benidormers van augmentar i van aguantar amb els llançaments de fora d'Àngel el Expreso Rivero i les parades a la porteria de Roberto La Torre del Oro Rodríguez, que va estar sensacional quan el seu equip el necessitava, tot i que el seu percentatge a la fi del partit no va arribar al 20%. Exactament va ser un 18,92% el seu percentatge. Les baixes ja conegudes de Mario López per molèstia al seu genoll i les de Leo Tercariol, ja sabem, per una possible microrotura al pit. El club encara no ha tret nota de premsa oficial confirmant aquesta informació. Continuem fent molt de mal a l'equip, que sembla que en alguns moments està amb el cap més posat a la temporada que ve que a l'actual. Els fitxatges confirmats d'Álvaro Ruiz, Iker Serrano, Edu Calle i la renovació de Parker per 2 temporades són mostres d'això que estem comentant. A banda, el mitjà de comunicació Todo Balonmano 3 va fer públic l'acord de l'extrem Josep Folgués amb l'Sporting de Portugal, informació que des d'este blog, des de Resina, hem contrastat i és així. El jugador d'Algemesí jugarà a l'Sporting de Portugal la pròxima temporada. Però això no lleva que el club, des de la seva part més alta fins a la més baixa, estigui imprès per la personalitat del seu president, Javier Avinzano. Lluitar fins al final, senyal d'identitat. La personalitat del navarrès s'obliga al fet que l'equip estiga endollat en tots els partits, sense discussió, independentment de si hi ha motivació o no, o de si hi ha alguna cosa en joc. I si no és així, ja s'encarrega ell de recordar-ho. Paraules textuals. No esperaba esta derrota tan abultada, es de las que duele y más después de varias. En fin, habrá que ponerse las pilas y trabajar más y más duro. No hay otra, nos viene el Vidasoa. Aquestes paraules les posava al seu Twitter a la fi del partit. Motivar a molts jugadors que saben que no continuaran la temporada que ve l'handbol Benidorm d'ací a final de temporada serà un miracle digne d'un sant.